Vamos a intentar esto, Ricard? Tot teu. Vinga. Ja sé que és molt a prop el meu final. Sé que m'espera, ja ho sé, però no tinc por, per mi serà una altra frontera. Jugant tot he perdut, no es pot pas dir que he estat exemple. He vist com he volgut, com m'he fet sempre. Bueno, va, però molt bé.